L'Institut d'Estudis Baleàrics patrocina Sa cadira dels majors. Els artesans que solen trobar a totes les festes patronals fan molt bona feina per recuperar oficis tradicionals. Avui parlarem amb un d'ells. Comença Sa cadira dels majors. Aquesta setmana som a Sant Antoni per parlar amb un home que va néixer a Sa Cala fa més de 80 anys. El boom del turisme, però, el va fer sortir de casa seva i buscar-se la vida en aquesta zona d'Eivissa. Ara, ja jubilat, es dedica a fer cistellons de totes les mides i rodar silla de fira en fira. Avui s'asseu a Sa cadira dels majors en Joan Marí, de Can Joan, Busquets. Hi ha tot el poble, els més joves, més iai, i l'ambient és d'alegria, banderoles i engalanats. Tu i jo, especialment, vàrem tocar. Pot passar? Per què? Passau. Com està aquest senyor? Hombre, molt bones, bé, estan per aquí. Ja estava en Soberduc. Estava en Soberduc en sa mà, això és el meu hobby de cada dia. Bueno, està molt bé. Aquí Amb això passau el temps, ara. Aquí mos entretenim, aquí s'entretenen comptant bitllets i jo comptant verducs. Està molt bé. A veure, Joan Maria. Joan Marí. Maria? Per si me'n perd un, em queda l'altre. Bueno, això no sé si n'hi ha molts a Sant Antoni. No, a Sant Antoni quizà no n'hi ha gaires, però... A veure, on nasquéreu? D'on heu sortit? Jo a Sa Cala. Ah, de Sa Cala. Veus, O Sant Vicent, com se vull dir. Això ja em sona més, això ja lliga més, eh? Sí. De quina casa? Pues de Can Joan d'en Botigues. De Can Joan d'en Botigues. Total de tot de Sa Cala, entre Sa Cala i Sant Joan. Bueno, i al final que hi haguéreu aquí? Sí. A Can Bonet, a les Païsses, bueno, molt bé. Sí. Bueno. El temps ha donat això i... Ara ho explicarem. Quants anys teniu ja? Ui, 80 i algun. I algun? 83. 83, bueno, està molt bé, eh? No tothom hi arriba. Pues no. No tothom hi arriba, i menys també estan tan bé com esteu vos. Bueno. Ja és... els petits aixaques, però... Sí? Bueno, teniu temps o teniu d'acabar el cistelló avui o podem fer la xerradeta? No, podem fer la xerradeta avui, no l'acabarem. Sí? Jo deixau-vos verduc dalt la taula, anem a seure les cadires un rato i fer la xerradeta, va. Bueno, Joan, m'heu d'explicar on som, perquè jo no tinc clar si estem a Can Bonet, si estem a les Païsses, i jo sempre que venc per aquí m'ho han d'explicar, eh? A veure, no, aquest tros d'aquí és de Can Bonet. De Can Bonet? Sí. Les Païsses és més avall, allí a baix el carrer que va a l'església, que és l'església i la Sagrada Família, allí baix, d'allí per avall, allò és les Païsses. I d'allí per amunt és Can Bonet. Molt bé. Però tots aneu a la mateixa església, no? Sí, es pot dir? Sí. Si aneu a missa, tots aneu a la mateixa. Allò és el centre, sí. Allò és el centre. Bueno, hi ha que tenir-ho clar, perquè... No. La gent de vila com jo, a voltes no s'aclareix. Bueno, hi ha molts anys per aquí, per Can Bonet, o no? Pues sí, ja en fa uns quants. Ni siquiera sé exactament quants, però com a mínim
una cinquantena. Abans de casar-vos o en casar-vos? Abans de casar-me ja era. Ja éreu per aquí? Ja estava per aquí. Ja deixar-ho a Cala? No us agradava estar per allà o què? Bueno, agradar-me sí, però fins a cert punt. M'agradava més estar per aquí. M'agradava més Sant Antoni. Éreu molts a casa vostra, allà a Cala? Pues érem els pares i nosaltres som 4 i ja està. Ja està. I decidíreu, quina feina feu per allà per Cala? Pues la feina de pagès talment. Jo he fet de tot, des de llaurar, adobar els portells, que no sé, hi ha molta gent que no sap ni què vol dir això. Però llaurar en tractor o sense? No, tractor, un peix que sí. Amb una mula i gràcies, no? I serada i gràcies. I bueno, i fer el que es feia una casa pagesa, collir garroves quan s'havien de collir ametlles quan s'havien de collir, i collir raïm quan tocava, i fer sitge quan no hi havia altra cosa per fer. Treballar en el bosc. Treballar en el bosc i fer feina d'aquesta. Bueno, evidentment coneguéreu la Cala sense la carretera. Oh, sí, ui, la carretera aquesta es va obrir, que jo ja havia fet la mili, ja havia fet la mili quan se va obrir la carretera. La carretera només era a trossets, estava provisional, diguem, que estava l'explanació feta, però la carretera, i llavors hi havia puestos que potser d'1,5 quilòmetre o 2 quilòmetres que no sabia ni siquiera per on havia de passar, vull dir que no existia. Perquè a casa vostra la Cala exactament on era? A Somangre, potser? A la venda de Somangre, que això supos que és que avui en dia molta gent de la Cala igual no ho coneix, però la venda de dalt de tot de la Cala. A casa estava aferrat, diguem, en el municipi, en el poble de Sant Joan. A casa talment estava algo més prop de Sant Joan que no de la Cala, encara que perteneixia a la Cala, però caminant arribàvem primer a Sant Joan que no a la Cala. Perquè la gent es faci una idea, de Sant Joan cap a la Cala, de la carretera mà dreta. Perquè mà esquerra seria esmortar. Sí, exactament. Això és la Somangre que hi a la dreta i esmortar a l'esquerra. A l'esquerra. Entenc que si algun dia havíeu de baixar a Vila, havíeu d'anar a Sant Joan a peu. Havíem d'anar a Sant Joan a peu i això, que hi ha una tonteria que no sé si es pot contar o no, però a Sant Joan, en l'hivern, el camió només n'hi havia un, només partia, feia un viatge. I quasi com ara. Ara no ho sé. Però no ha canviat gaire, això. Ara no ho sé. Però llavors feia un viatge i en l'hivern partia, que encara era quasi de nits. I per venir de la Cala de nits, les tantes d'això. Jo més d'una volta, no gaires, que recordi 2 voltes. Anàvem, o havia anat a Sant Joan, em quedava dins els porxos de missa i en la matinada que em despertava, passant fred, i en la matinada em despertava i ja éreu. Ja era. Si en comptes de passar la nit a casa vostra, la passaven els porxos de... És que si no, llavors venir de casa allí hi havia un bon tros i de nits... Sí, no era agradable, Era el que hi havia. De dir, heu anat a escola en el camp d'aprenentatge? Sí. Jo vaig començar a anar a escola... A lo que avui és el camp d'aprenentatge. El que ara és el camp d'aprenentatge, i vaig començar a anar als 7 anys, fins als 14. Jo vaig anar-hi, no vaig aprendre molt, però hi vaig anar-hi. I hi anàveu en bicicleta o com hi anàveu? En bicicleta. Era bar de vall, no? Amb unes espardenyes rompudes a voltes. Un camí de pedres i d'això. Ara recony. Si haguéssim tingut bicicleta. Bueno, no hi haguérem pogut anar-hi, doncs camí hi haguérem pogut anar-hi, però ens haguérem divertit. Us recordeu d'algun mestre que tinguéssiu... Sí. Que us va marcar o... Bueno, a veure, a la Cala hi havia un problema amb els mestres i les mestres, que resulta que allò estava a la Cala i estava molt separat de tot, i allà no hi volien estar-hi. Allà hi destinaven un mestre i jo he conegut, sobretot, mestres de les al·lotes
que estàvem separats, no podíem anar junts, en aquell temps no es podia anar junts. I jo he conegut mestres a fer-hi 3 dies. En els 3 dies desapareixien i se'n anaven i d'això. Me'n recordo una senyora mallorquina que va venir, l'acompanyaren i va venir, no sé amb qui anaven, 2 o 3, i li ensenyaren l'escola i tal i qual, i va fer escola 3 dies i en els 3 dies... Se'n va agafar el barco i cap a Mallorca. Que allà no. I llavors d'altres, hasta que es va fer alguna mestra de per allà, i entonces ja es van acabar aquests problemes. Però els mestres duraven alguna més, no sé per què, duraven alguna més, que sé per què no. Jo, que recordo, només havia anat amb 3 mestres. Un que era de Sant Joan, que li deien de Can Teixador, que llavors va fer militar, crec que aquest jo l'he conegut que era tinent o alguna cosa així, perquè quan mos feia escola en altres no era ni mestre ni res, era jovenet, però es veu que tenia algun estudi o no sé què, i va venir que mestre. I llavors va venir un de Vila, de Can Fèlix, d'allí de Bar de Rei, de la carnisseria, no sé què tenien. Aquell senyor hi va fer-hi 2 o 3 anys. Aquell hi va estar-hi 2 o 3 anys. I llavors ja vàrem tenir un mestre que era de Sacala, que abans havia estat per Barcelona, destinat per Barcelona, que ja era mestre de sempre, i aquell el destinaren, o ho va demanar ell, crec, i va venir a Sacala perquè vivia més a casa seu, era just baix de l'església, i amb aquell vaig acabar. Explicàveu-me coses de servici, que supos que us va tocar... us va tocar fer-lo, no? El servici em va tocar fer-lo com tot Déu en aquell temps. I propet d'aquí? Sí, per Ceuta. Àfrica. Em va tocar Àfrica, sí, em va tocar cap allà. Bueno, veus, algú li ha de tocar la loteria. Sí, pues em va tocar Ceuta. La veritat és que jo avui en dia, si pogués, la tornaria a fer, perquè jo ho vaig passar... No us ho passàreu malament, allà? No m'ho vaig passar malament, m'ho vaig passar de mar de bé. Jo sol dir, que ja sé que és una tonteria, però sol dir que en Gotarrodona fèiem la mili junts. El general Gotarrodona? Ell era general, màxim autoritat de Ceuta, i jo recluta regirat, però estàvem en el mateix temps, coincidirem, i mos vàrem veure alguna volta. Això és el que us anava a dir. No sé si va anar més gent d'Eivissa, li va tocar també? Sí, mon anàrem me pareix que 7 junts d'aquí, d'Eivissa. Alguns els he vist alguna volta, n'hi ha 2 o 3 que ja no hi són, me pareix 3 o 4, n'hi ha que ja no hi són, i n'hi ha un altre que és en Vicent Desgall, que viu aquí a Sant Antoni, allà vora Buscastell, estàrem junts tots els temps. I per allà mos ho passàrem. I en general li fèreu saber que éreu d'Eivissa o no? No, però una volta em va passar un d'això, una volta sé que mos diren, hoy tenemos marxa, i mos posaren tots de marxa i paràvem allà damunt un puig quasi just escaire de la frontera, de Marruecos, però a la frontera, talment. Les valles estaven a 50 metres de nosaltres, no lluny. I allà hi havia uns pins i mos seguiren allà davall, i jo no sé que estàvem d'això, mos dàrem descanso i estàvem xerrant. I amb això sent que em criden. Juan Marí Marí, però bueno, i ara què he fet jo? I em presenta allí, hi havia un tinent, m'apareix, 2 o 3 sergents, no sé si hi havia un alferes o 2, els mandos, que també es havien reunit allí per seure i descansar i tal. I un tenia un paper en sa mà i diu, Juan Marí Marí. Dic, sí, mi sargento. Y tal, y usted es de Ibiza, ¿verdad? Digo, sí, mi sargento. Y usted sabe que nuestro capitán general, don Ramón Gotarrodona Prat, también es de Ibiza. Y digo, sí, mi sargento, lo sé. Pero usted conoce su familia. Digo, tiene poca familia. Tiene una hermana, que yo sepa, tendrá más familia lejana, pero familia cercana, una hermana y no tiene más familia. Y perdóneme, mi sargento primero era un primero, pero no es Prat, es Prats, acabado con ese.
cosa que no es podia fer sa mili, corregir un superior, però em vaig Us va atrevir. sortir de dins. Em va sortir de dins i no va passar res. Bueno. I bueno, Ja. i després, jo què sé, amb ell, una volta va venir al quartel. Aquella volta vaig tenir un metro de veu, sense avisar ni res, es va presentar al quartel i va ser una revolució, perquè el general, res, i ell va dir que res, i va dar, no sé què buscava, va dar una volteta per allí i se'n va anar. Però no... No res. Llavors, en desfiles, l'havia vist una volta, perquè allí, en aquell temps, hi havia un desfile general que desfilava tot Déu. Un desfile general i ell allà dalt a l'espòdio saludant tot el temps i d'això, vale. I entonces en un desfile d'aquestos l'havia vist perquè només me vaig fer un, perquè després d'aquesta anècdota que li dic que mos varen dar descanso i que em van preguntar que jo era d'Eivissa i que si el coneixia i tal, llavors ja anàrem cap al quartel i quan vàrem ser al quartel sempre em criden per megafonia, en aquell quartel ja hi havia megafonia per tot, i sempre em criden Juan Mari, se presenta al cuerpo de guardia. I ara, què he fet jo? Em presenta allí, Juan Mari, digo, sí, no sé què era, un sergent, m'apareix. I em diu, vostè és d'Eivissa? Em va tornar a repetir més o menys el mateix, i no era el mateix. I dic, sí, tal i qual. I em diu, ¿a usted le interesaría estar de ordenanza de suboficiales? Jo em vaig quedar, dic, ordenanza de suboficiales? Jo feia 15 dies que havia jurat bandera, no sabia què era, l'ordenanza de suboficiales. Y le digo, mi sargento, es que no sé de qué se trata. Si sé de qué se trata, igual sí, y si puedo escoger igual no, es que no lo sé. I entonces va tenir la paciència d'explicar-m'ho, la meva feina, que estaria de paisà, rebaixat de tot servici, i que hauria d'anar a les cases de suboficials si vengués una ordre, perquè les tardes no eren, només treballaven al matí, ja en aquell temps. I entonces si venia una ordre de que un dels sergents o de les brigades o els que fos tingués un servici especial passant demà, jo tenia que anar a casa seva i avisar-lo, té aquest servici i tal. I dic, si és això, encantat. I d'això vaig fer la mili. Ah, carai. Vestit de paisà, rebaixat de tots els servicis. I pensau que és per fet de ser... Jo crec... De ser eivissenc i d'això que sí que coneixia... Perquè em va preguntar, el dia que em preguntaren això, si jo el coneixia, els vaig dir això, que ho havia vist, però que no... poc i tal. I diu, i vostè tindria problema en anar a parlar amb ell si ho necessitas? Dic, no, si ho necessitas cap problema, no tindria cap problema. Vale, se pot retirar. I jo crec que a base d'això varen dir, doncs, aquest el ficam per aquí, que corre per aquí, i ja està. Molt bé. I la veritat... Sí que estar-ho d'ordenança de suboficials i... De suboficials, que m'apareix que n'hi eren 5, perquè hi havia un subtinent, un brigada, un sergent primer i 3 sergents, m'apareix. 6. Quant de temps hi estar-ho per allà, per Ceuta? Doncs un any i un mes, m'apareix, o alguna cosa així. 16 mesos, m'apareix que em vaig fer. Bueno, i un home de sa cala com acaba a Can Bonet? Doncs un home de sa cala acaba a Can Bonet, doncs això, vaig venir a Sant Antoni a buscar feina, vaig trobar feina, vaig treballar un temps, un bar, després ja vaig passar als hotels, jo he treballat, llevat d'aquells 3 anys o 4 que vaig fer en el bar, he treballat sempre en hotels, i un dia, per part del meu pare, va venir el meu pare de sa cala, i em va venir allà on jo treballava, que ell sabia on, i em va dir que ell havia fet la idea de comprar un solar a Sant Antoni i fer-se una casa. Diu, tu entraries en part i això? Jo li vaig dir que sí.
i ell ja havia parlat amb l'amo d'això, que això perteneixia a la finca d'Espuig, de la botiga d'Espuig, del dueño, i diu, és que jo he parlat amb aquest senyor i he mirat uns solars allí, que això llavors era tot camp, i diu, compraríem allí un tros i podíem fer una cosa. I jo li vaig dir que sí, i es va fer la casa i per aquí estem. I per aquí esteu. Expliqueu-me, perquè, clar, la cala, hi havia el que hi havia. Vos sabíeu que aquí hi havia feina a Sant Antoni? El que no sé si havíeu vengut mai o si ho coneixíeu... Hi havia vengut una volta només del lot petit. No em recordo els anys que tenia, però una volta jo tenia una tia casada a Alger, que s'havia anat cap allà, no sé, una dona tota sola, no sé, i es va casar amb un menorquí que també va trobar allà, també s'havia anat a Alger, es trobaven allà, es va casar allà, i vivia allà, però vengueren de vacacions a la cala. I el meu pare havia fet la mili Sant Antoni, i allà en els quartels que hi havia per allà darrere, i varen xavar, no sé per què, jo no ho coneixia per res, ni sabia on era, i varen xavar amb aquells d'aixons, però no sé per què, de portar-los a Sant Antoni, que és en Sant Antoni i tal. I la primera volta que vaig venir a Sant Antoni, i vaig venir amb ells a Sant Antoni, i llavors ja fèiem el dia a Sant Antoni, me'n record que portàvem el dinar nosaltres, dinàrem a Cala Agressió, els caires a platja, no sé del que portàvem, i a la nit va ser el post, l'autobús i cap a Vila i cap a la cala i es va acabar Sant Antoni. Jo no hi havia tornat més fins que aquesta volta que llavors jo ja no anava a escola, ja havia deixat l'escola i estava per casa i entre tres ja vàrem de venir a Sant Antoni. Tres de la cala? I vos? Dos, sí. Qui eren els vostres companys que diguéreu aquesta aventura? Hi havia un que era, no sé si el coneixes, supos que sí, que li diuen Antoni d'Esparís, que no és d'Esparís, de restaurant París, d'aquí des d'això, Antoni, i hi havia dos més, no, tres, que aquells no s'hi varen quedar i un d'aquells, no, dos ja no hi són i l'altre està per la cala. Perquè vos recordeu el primer lloc on anàreu a demanar feina? Sí. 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 Llavors deies Bar de l'Estany, que allí en el carrer Ample, que tot Déu ho coneix pel carrer Ample, però allò es calla Sant Vicente, o Sant Vicent, però és el carrer Ample, tot Déu és el carrer Ample, i allí hi havia un bar, el Bar de l'Estany, que estava ferrat en l'Estany, que era del mateix dueño de l'Estany, i vàrem anar allí. El primer lloc que anàrem va ser allí, a demanar feina, i jo sé que vaig dir si necessitaven allí algú per treballar, i una senyora que feia allí dama que d'això, que ho tenia alquilat, era una catalana, va dir que un sí, i jo en seguida vaig dir jo, i em vaig quedar allí a fer feina. Ja fereu feina en Sant Demà, o...? No, sé que em vaig anar cap a casa, i ella, vàrem quedar, això era, si no estic equivocat, era un dissabte, me pareix que era un dissabte, sí, i entonces quedàrem que la setmana que ve, dilluns o dimarts, jo hi aniria. I vàrem quedar així, i me'n vaig anar cap a casa, i més content que la punyeta, i els vaig dir que havia trobat feina a Sant Antoni, i el meu pare em va mirar, diu, tu, Sant Antoni, i sabràs estar-hi. Diu, si no m'envien, sí. I els va fer molta gràcia aquesta paraula. Diu, si no m'envien, sí. Vam pensar que se'n va Sant Antoni. I potser tornen els 2 dies. Sí, i no. Em vaig quedar allí fent feina i vaig treballar-hi un parell d'anys. Sí. I on dormíeu? Doncs dormia dalt del bar, que era dels mateixos dueños, del mateix edifici, i dormia dalt del bar. O sigui, només havia de baixar l'escala i... I us pagaven molt?
Recordeu? La veritat és que no me'n record. No me'n record. Si no estic molt equivocat. Llavors pagaven a la setmana? No, jo, és més. I si no estic equivocat, però no, si no estic equivocat, això sí, andaven menjar i jeure. Bueno, ja era molt. Andaven menjar i jeure. Menjar anava a una espècie de restaurant que hi havia més a Vallet, que el pagaven ells, però jo anava allí a menjar, que li deien a Cap Miqueleta. No sé si n'has sentit a parlar o no, fa molts anys que està tancat, però llavors era un desconegut del poble. Hi anava molta gent. I feien menjar així tipus casero, molt casero, molt d'això, i vale. I si no estic equivocat, el primer any em donen 300 pessetes. Menjar i jeure i 300 pessetes. I llavors van anar pujant alguna cosa, no ho sé. Però la veritat és que en aquell temps es guanyava poc. Es guanyava poc, ja ho entenc. I bueno, però ja no havia d'anar a casa a fer carbó. Era diferent. La feina era diferent, no? Diguem-ho així. Era molt diferent. No era tan esclau, potser. No era tan esclau. No. Bueno, hi havia temps d'anar de palanca o no? Ara que no m'ho sent ningú. Exacte. De palanca, la veritat és que poc. Se'n parlava molt, però... Això jo ja m'ho he arribat a pensar, se'n parlava més que no. Mucho ruido y pocas nueces, que diuen, Sí. A lo millor, bueno. Poca cosa. Bueno, on conegueu la vostra dona? Bueno, la meva dona la vaig conèixer ja quan jo ja treballava en els hotels. Ja després del bar i tot això, jo me'n vaig anar a treballar en els hotels. Vaig anar a treballar primer, en aquell temps s'entrava, jo sempre he treballat en els menjadors, sempre en els menjadors, no he treballat mai de bars, de bar només amb aquells de Sant Antoni Bantes, però llavors ja sempre en els menjadors dels hotels. I en aquell temps es començava d'aprenent, no d'ajudant, d'aprenent. L'aprenent qui era? Pues, un don nadie, que ningú d'això, que em daven una cullera en la mà perquè hi havia 4 o 5 classes de culleres, que si cullera de sopa, que si cullera de postre, que si cullera de cafè, que si patatem, i en aquell temps jo, la veritat és que a casa n'hi havia una i s'ha acabat, i entonces, com dic, era un aprenent, qualsevol ajudant, un ajudant de camarer, mos manava en els aprenents. I ja mos daven una cuireta. Ves a Sofis, i Sofis entre la cuina i el menjador, que allà on fan els plats nets i tot estinglado, i ves allí i totes les cuiretes que trobis com aquesta m'endús, que et necessit. Jo m'anava allà a buscar i tornaven les cuiretes aquelles. I anaves fent. I a poc anar pujant, I a poc anar pujant. Jo record que jo, es veu que era o més tonto que altres o no sé què, alguns començaren d'aprenent un munt, no sé, un munt no, 4 o 5, perquè ja hi havia ajudants que ja tenien un escaló més, i és d'això, i els aprenents, com dic, érem Bueno, per lo que fes falta. Un gat perdut per allí que no sabia on anava. Però a darrers de temporada, de la mateixa temporada, jo ja em varen passar d'ajudant d'un camarer. Que quan estaves d'ajudant ja només servies en aquell camarer. El camarer et deia, vés a dur encaixos plats, dur com allò. Ja només era un, ja no eren tots. Ja no estaves a sorda. I els altres no. Els altres encara acabaran la temporada d'això. No sé per què. Es veu que em van veure més dòcil. Més espavilat, clar que sí. O més tonto, no ho sé. I quina roba dueu? Bueno, vestits de camarer, de jaqueta blanca, pajarita blanca, mentre érem ajudants. I d'això, llavors ja quan eren camarers, i mig camarers, que hi havia mig camarer. Mig camarer, que servia menys taules, i llavors ja hi havia el camarer, llavors hi havia el jefe de rango, que és un que es cuida de 3 o 4 camarers,
hi havia tota l'escala, que ara Jo crec que això ja s'ha perdut. tot això s'ha perdut, no és ni molt menys. Deu haver-hi 1 metre i tot l'altre camarers. I tot l'altre són iguals. Tot igual. I arribareu a metre o no? No, allí no, però llavors vaig canviar d'hotel, això era l'hotel Bahia. I llavors, l'any vinent, vaig passar, perquè em pagaven una miqueta més, vaig passar a l'hotel San Remo, que era nou, s'havia acabat de fer, l'any abans el mateix que l'havien inaugurat. I allí ja vaig entrar de subcamarer, no de camarer, de subcamarer. I al cap d'un mes o alguna cosa així, feia falta camarers i tal, i el metre que hi havia em feia treballar de camarer, em feia quasi de camarer, i tenia un ajudant en el meu càrrec i de camarer, i un dia me'l vaig agafar i dic, em fas fer feina de camarer i m'hauries de pagar i d'això. Com toca. Diu, bueno, jo parlaré en la casa, a veure, i efectivament em passaren... Ja oficialment ja vareu ser camarer. Ja em passaren un peloi més. Bueno, i llavors vaig d'això i vaig passar, llavors vaig fer un curs en hivern a l'hotel Figueretes, que venien uns metres de Madrid, i mos feien classes allí, mos feien tot un hivern anant a escola, i llavors ja me'n vaig anar a l'hotel Milor, i allí ja vaig entrar de sommelier. Sommelier és el jefe de vins. Sí. I bueno, de sommelier ja cobrava, tenia la categoria d'un tercer metre. I bueno, ja tenia 2 ajudants a càrrec meu, i d'això. I un dia jo li vaig dir en el metre que ja estava bé, que d'això, i un dels segons metres que hi havia es va posar malalt o no sé què, i va agafar la baixa, i em va passar en el seu puesto. I jo vaig quedar de segon. És el segon metre, la segona autoritat de dins el menjador. I es veu que els hi ha d'haver parèixer bé a la casa i a tots, i l'any vinent, el metre, se'n va anar a un hotel a Sant Eulària, que li feren una proposta, es veu que li va agradar més, se'n va anar a un hotel per Sant Eulària, que no l'inauguraven o no sé què, i sé que em va cridar el director i em va dir que si volia ser el metre de... I jo dic, sí, si vosaltres... Diu, sí, a veure com va i... Quanta gent ja teníeu davall? Pues, si no estic molt equivocat, eren 32. 32. I 32 són 32 problemes, I estàveu esmorzars, dinars i sopars? I sopars. Els tres servicis d'esmorzar només eren la meitat. Com és natural, jo si era el primer metre ja hi havia un segon, que estava baix d'allò, hi havia un jefe de rango, que és un tercer metre, i jo sé que els esmorzars, els desayunos, jo ja no hi anava, perquè ja els hi feia fer ell, jo ja apareixia per allí quan volia, si hi anava... Però no feu falta. No era... Això ja era segon, el que s'havia de cuidar. Joan, no tenim gaire temps, però clar, m'agradaria, perquè estem avasats a veure les fires artesanals, allí en Soberduc, fent cistellons. Aquesta afició d'on us ve? Pues, la veritat és que no ho sé, jo m'agradava, i mentre encara estava a la cala, jo ja m'havia fet molt pocs i molt malament, però hi havia un vesí que em feia de vez en quan n'hi demanaven. Qui era aquest vesí? Aquest era de Can Fornet. Entonces aquest tenia un fill de la meva edat i el fill pues, en sabia fer una mica, i sé que una volta va venir a casa i em va dir t'ensenyaré a fer cistellons. Pues sí. I va recollir un parell de verducs i fèrem allí un rotllo de verducs, que no era un cistelló ni molt menys, i d'això. Però em va agradar. I llavors em vaig començar a practicar i tal i qual, i hi ha una anècdota que em va marcar una mica, perquè em vaig fer un ja
tercer o quart que vaig fer, els altres al final anaven al foc perquè eren prou mal fets que no d'això, però vaig fer un, el tercer, que ja apareixia un cistelló, ja estava prou bé. I sé que jo més content en el cistelló que no sé què, perquè em pareixia que havia sortit bé, i resulta que va venir una cosina del meu pare, que vivia al port de sa Cala, i va venir a veure-mos i no ho sé, va estar a casa un rato, i va veure el cistelló aquell. I li va dir de casa, ai, i quin cistelló més polit? I qui l'ha fet? En Joan n'ha fet d'això i em fa, ai, que mal dau, els hi va dir ells. I la meva mare diu, sí, ella en farà més, i d'això. I allò em va caure malament, mira per on, allò em va caure malament. I vaig pensar, doncs ara no en faig altre. I no vaig fer altre cistelló. I d'això. Llavors, cap de, quizà mig any o un any, no recordo exactament el temps, ja va ser quan me'n vaig venir cap a Sant Antoni a buscar feina i els cistellons varen quedar oblidats i jo no me'n vaig recordar més de cistellons. I, com he dit, vaig treballar pels hotels, ja teníeu feina de sobris. I cistellons, res. I ja de jubilat, ja de recient jubilat, un dia jo era a Sant Antoni, vaig passar allí a Passera d'en Banyà, que no sé si saps on és, i hi havia un senyor allí que estava fent cistellons, que no el coneixia de res, que era Antoni Andreu, i el vaig veure allí que feia cistellons, i jo em vaig aturar a mirar-me'l, i ell no em coneixia de res tampoc, em va mirar, i diu, que t'agrada això? I dic, bueno, sí, jo en havia fet de petit, però ara no me'n record. Diu, bé, i per què no en tornes a aprendre? Per què no d'això? Jo te n'ensenyaré, si vols. I d'això, dic, no, que això és molt complicat. I me'n vaig anar. Però al cap de, quizà, no ho sé, 15 dies o 20 o un mes, no me'n record, jo vaig tornar a passar per allí i ell tornava a estar per allí, allà on és Molí d'en Simó. I tornava a estar allí fent cistellons. I el punyetero ja em va conèixer. Jo em vaig aturar altra volta a mirar-me'l i em va conèixer i diu, a tu t'agrada això? Perquè l'altre dia miraves i avui veig que també. I diu, per què no comences a fer-ne? I em vaig anar i vaig començar a fer cistellons. Ja està avui. I en els cistellons, si ho puc contar, jo em diverteix fent un cistelló. Perquè, no ho sé, és algo que m'agrada. Ja sé que és una tonteria, hi haurà gent que pensarà va una tonteria, però a mi m'agrada i m'agrada fer-ne. I en els cistellons jo he estat a Mallorca, en el medieval de Mallorca, 4 o 5 voltes, gastos pagats, hotel pagat, d'això. He estat a Madrid, a Fitur, tot pagat a un hotel de 4 estrelles i molt ben vist. He estat a Girona, que em va agradar molt. A Girona feien una espècie de convenció cada 4 anys, m'apareix que era, per tota Europa. Hi havia gent, hi havia francesos, hi havia italians, hi havia d'això. Me'n record que una volta tenia un italià vora jo que feia també cosa d'aquesta, feia coses molt polides, i estàvem xerrant tot el temps i d'això. I tot això, jo, m'ha agradat sempre, i ja dic, i a Palma molt de temps, fins que vaig dir, ja s'ha acabat. Ara hi va un companyero meu, un Pep de Sant Josep, és que m'ha passat davant. Us han passat davant. Perquè un dels grossos, quant de temps hi tardau en fer-lo? Molt bona pregunta, però és una pregunta molt bona pregunta. Perquè una cosa és fer cistelló, l'altra és buscar el material i preparar-lo. Veus? Es fer cistelló són 3 hores i mitja. 4, posem-li. Però el verduc no es pot anar... El verduc no es deu poder comprar, o sigui... El verduc hi ha que buscar-lo i llavors preparar-lo i d'això. I això és un altre tema, perquè el verduc hi ha que buscar-lo. On el trobes? Doncs en el bosc. Que hi aniràs i en trobaràs, és com els pebrassos. Hi aniràs i en trobaràs, segur, o hauràs de canviar de lloc. Doncs això arriba a passar. Jo em vaig a Buscastella a buscar verduc i potser dones casualitat de que en trob, però potser en trob només res i me n'he d'anar a un altre lloc i depèn d'això. Per això dic que no té una fetge. Sí. Llavors la canya hi ha també que anar-la a buscar, hi ha que partir-la, que també té la seva feina. I ara mateix, un cistelló com aquest, mig encer, jo en un dia no m'atreveix a fer-lo. Anar a buscar. Si jo el matí no tinc res a casa i faig idea de fer un cistelló,
per la nit no el tindré fet perquè anant a buscar tot, em refereix. Sí. Perquè una cosa és fer-lo quan tens material fet, l'altra és buscar el material. Això us va molt bé per estar entretingut. Ah, sí. Les mans les teniu que feis exercici i el cap també el teniu amb aquestes coses i no amb altres. Et diré una cosa. Compte que quan jo estic en un cistelló ni me'n recorda res, ni em d'això res. Jo vaig fent en el cistelló i a voltes ha arribat a passar que s'ha fet el migdia, jo estic allí dins un quartet que tenc i la dona, que no vols dinar avui? I jo, mira, però si són la 1:30 i jo no m'havia dat compte. Això és una sort. Perquè feia el cistelló i estava en el cistelló. Joan Maria, moltes gràcies per haver-nos obert les portes de casa vostra, per haver-vos sigut a la cadira, per contar-nos totes aquestes coses. Gràcies a vosaltres per haver vengut i per interessar-vos un poquet per alguna cosa que és típic d'aquí i d'Eivissenc i que... De mirada que no es perdi, no? Jo m'agradaria molt que continués i que d'això. Això havia estat una temporada, que érem 3 que fèiem cistellons. Ara hi ha un munt. Hi ha molta gent. I jo em faig classes i ara mateix tinc 6 alumnes. 6 alumnes i n'hi ha 2, i ja fa anys que em faig classes, i n'hi ha un munt que ja fan cistellons. I ara hi ha molta gent que s'interessa, que em facin de veritat. A veure, jo he fet cistellons a puestos, que hi ha hagut gent que n'ha après i me l'he trobat en els 2 o 3 anys i com van els cistellons? Doncs no n'he fet altre, o n'he fet un per fulano, perquè me'l va demanar i tal. Gent que no... Bueno. Però potser també fan com vos, que llavors al cap d'uns anys hi torna, no? Tot això pot ser. Tot això pot ser. I Joan Maria, moltes gràcies i que en salut mos tornem a veure. Que sigui veritat i quan vosaltres vulgueu. Mentre jo... Aguantau fort, Sí, per aquí. Encara aguantau fort. S'intentarà. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve un altre convidat aquí, a la cadira dels majors. L'Institut d'Estudis Baleàrics ha patrocinat la cadira dels majors.